La final del playoff d'ascens a primera ref s'engega aquest diumenge a les 6 amb la visita de l'UCAM. Els murcians arriben al xoc després d'acabar tercers amb 60 punts i vèncer 3-1 al Deportivo Fabril a la Condomina, fent vàlid el 0-0 de l'anada a Riazor. El tècnic, Germán Crespo, ascendia a primera ref al Córdoba i entrenà al Recreativo Granada el curs passat. No van poder evitar aquest descens a segona ref. Porta dirigint l'equip des de la institució de Javi Motos des del 8 d'abril, fa poquet, a 4 jornades pel final de la competició. Som-hi al sistema de l'UCAM. A Riazor van presentar un 4-2-3-1, mateix sistema que la Condomina, amb Ackerman com a porter, Jeremy, Javi Ramírez, Miki Boix i José Ruiz en defensa, Urcelà i Pablo Hernández en mig camp, Luque García i Ale Marín, extrem, mitja punta i extrem, i a la davantera, Rubén del Campo. Repassem xifres i plantilla. Ackerman és el porter titular amb 28 partits. Els jugadors més destacats a la defensa són Fer Román, que porta 24 partits, José Ruiz, que en porta 30, Miki Boix, 29, Jeremy, 26, Javi Ramírez, 28 i Booker, 30. Urcelai és migcampista, porta 33 partits, 5 gols, Segura en porta 28 i Albert Luque Júnior, ex del Sabadell, de la cantera del Sabadell, en porta 32 partits i 7 gols. I a la davantera de l'UCAM, Rubén, 14 partits, 7 gols, Alexis García, 33 partits, Ale Marín, 31 partits, 9 gols, és el màxim golejador, i Amin, 32 partits, i Julito, 30 partits. Destaquem Gompi també, que no ha fet cap gol, però juga a l'UCAM Murcia, va fitxar per l'UCAM Murcia UCAM el passat mes de gener, ex del Sabadell. I l'àrbitre. L'àrbitre és Ignacio Sánchez Esteban Adame, àrbitre diumenge, no tindrà cap precedent, no ha tingut de moment cap precedent amb nosaltres, i la seva mitjana de grogues és de 5,88 i de vermelles és de 0,38 per partit.